Si avui som aquí és perquè l'amnistia, d'un dia per l'altre, va deixar de ser inconstitucional, va deixar de ser impossible, com passarà amb el referèndum, que més tard o més d'hora serà acceptat com la via per resoldre el conflicte de sobirania entre Catalunya i l'Estat. Per això sóc aquí, per defensar l'amnistia, per defensar que votar mai pot ser un delicte. Sóc aquí per defensar Catalunya, per denunciar també els atacs que patim, el menyspreu, el maltracte constant, fins i tot les bestieses que s'arriben a dir del meu país. Catalunya n'està farta, cansada de ser l'ase dels cops. Per més que alguns de vostès cridin, defensem Catalunya i els drets i les llibertats de la seva ciutadania arreu, on faci falta, perquè ningú ens fa cap por, perquè no ens amaguem i no ens amagarem mai. Al contrari, és l'obligació d'un president de Catalunya ser aquí i defensar el meu país davant l'odi i el menyspreu.